Les coves litorals de Mallorca amaguen a l'interior marques del nivell de la mà en el passat. Això ens pot donar informació del clima i de les oscil·lacions de la mà dels darrers 300.000 anys. Com podem conèixer el clima de fa milers d'anys? Quina informació en podem extreure? La Universitat de les Illes Balears cerca aquestes respostes. Conèixer el passat a través de la mà. El doctor Joan Fornós, geòleg del Departament de Ciències de la Terra de la UIB, estudia el paleoclima, el clima del planeta en el passat. Per això, és important fixar-se en les oscil·lacions del nivell de la mà mirant enrere en el temps, és a dir, durant els darrers 300.000 anys. Bàsicament, el projecte consisteix en estudiar les cavitats litorals, que és on queda enregistrat aquesta oscil·lació del nivell de la mà passat. Gràcies a les successives pujades i baixades del nivell de la mà durant aquest temps quaternari, pel fenomen de les glaciacions, el que tenim és la inundació més o menys periòdica d'aquestes zones litorals, d'aquestes coves litorals. De tal manera que se formen unes basses, unes piscines, en les quals es produeix una precipitació de carbonat càlcic relacionada precisament amb aquesta superfície. Per conèixer amb exactitud quin nivell tenia la mà en el passat, el grup d'investigació de Karst, Sedimentologia, Geomorfologia Litoral i Geomorfologia Fluvial visita les coves del litoral de Mallorca per examinar-ne els espelotemes freàtics i correlacionar-los amb el nivell de la mà. La col·laboració de la Federació Balear d'Espeleologia, dirigida per Francesc Gràcia, ha estat essencial per poder accedir als nivells de les coves per davall de la mà. Ara, gràcies a la possibilitat que tenim de la relació amb la Federació Balear d'Espeleologia i sobretot el grup d'Espeleobusseig, doncs tenim la possibilitat d'accedir a aquests nivells negatius del nivell de la mà que fins ara no havien estat trobats, ni explorats, ni estudiats amb tal precisió. El grup Nord de Mallorca és un dels grups que pertany a la Federació Balear d'Espeleologia i concretament en el grup Nord hi ha una secció d'Espeleobusseig, que és l'única que hi ha en tot Balears. I nosaltres ja de fa molt d'anys, de l'any 1994, varen col·laborar concretament en la localització i agafar mostres de paleonivells freàtics perquè puguin ser estudiats, interpretats i datats. Les coves contenen informació del passat que pot servir per analitzar el present i extreure conjectures sobre el futur. L'equip cerca llocs on es puguin trobar empremtes dels nivells de la mà en el passat. Aquestes marques es poden localitzar als paleonivells freàtics, concretament en les formacions minerals que es produeixen dins les coves com les estalactites o les estalagmites. És el que es coneix com espeleotemes. Són indicis d'estabilització del nivell de la mà que està relacionat amb els llacs de coves interiors, coves litorals. Per tant, ens dona indicació d'un antic nivell de la mà, a quina altura se trobava, i gràcies a que es poden ser datats, se pot agafar molta d'informació i reconstruir corbes de pujades i baixades de nivell de la mà al llarg de, sobretot, dels 300.000 darrers anys. Amb els canvis del nivell de l'aigua, les coves queden negades o buidades. Aquí és quan la mà, en determinades situacions, deixa marques a través de les quals podem conèixer les condicions mediambientals del passat. Trobes que són com uns engrossaments que se troben a una determinada cota i que se pot reconstruir fàcilment, se veu perfectament que és una línia horitzontal, que correspon a un nivell, que no sigui un accident, diríem, morfològic, que sigui una cosa casual, puntual, sinó que realment correspon a un nivell autèntic d'estabilització de nivell de la mà per davall de l'actual. L'equip fa una descripció cristal·logràfica i analitza les mostres per conèixer-ne el contingut isotòpic. A més, se n'obté l'edat amb una anàlisi d'urani i tori, i també es passen les mostres pel microscopi electrònic. Totes aquestes dades ajuden els investigadors de la UIB a construir la corba global d'oscil·lació del nivell de la mà. És important conèixer com funciona, com ha funcionat i quines característiques té per preveure una mica el futur. I sobretot en aquest món actual en el qual estem sempre parlant de canvi climàtic o d'influència de som o damunt del canvi climàtic, doncs és important conèixer quins són els processos, les causes naturals, com funcionen per poder destriar realment el que és la influència de SOMO damunt el canvi climàtic i la seva relació amb l'oscil·lació al nivell de la mà. El grup de recerca de Karst, Sedimentologia, Geomorfologia Litoral i Geomorfologia Fluvial de la UIB fa un viatge al passat marí per poder comprendre millor el futur.
tema.